amb vaixells de vela. Com portaven les coses que agafaven prestades d'Amèrica? Amb vaixells de vela, sí, exacte. Vale? Així que és molt important, però té un preu, que és que contaminem molt. Així que bueno, és una mica entre tots. No? Si volem que els mars continuïn estant nets i siguin llocs tan bonics, hem d'intentar consumir menys perquè hi hagi menys vaixells d'aquests i també pensar molt per intentar que aquests vaixells tinguin altres formes de propulsió més netes. Vale? A veure si adivineu aquest altre. Què és això? Això és pesca, perquè aquí estan pescant. Això és una xarxa, exacte. Hi ha molts tipus de vaixells de pesca, molts tipus d'arts de pesca, moltes formes de pescar, però bàsicament podem juntar-los tot en una categoria, que són vaixells de pesca, i normalment fan servir xarxes. Vale? Segons el tipus de peix, poden fer servir la xarxa d'una manera o d'una altra. Per posar un exemple molt clar, podem fer servir la xarxa a la superfície del mar, on agafarem un tipus de peix, o podem fer la pesca d'arrossegament, que seria al fons del mar, que agafarem un altre tipus de peix. Vale? Lo mateix. Exacte. Exacte, 10 punts. Anava a dir, és una mica com amb els mercants. Són necessaris. Podríem fer-ho millor? Sí, podríem fer-ho millor. Com es fa això? Encara no ho sé. Vale? Però hem d'intentar entre tots, pues, en aquest cas potser agafar, quan anem a comprar, pues, agafar... Bueno, anava a dir un peix així que sigui més de proximitat, però això tampoc és garantia, perquè aquí també es fa arrossegament. A Barcelona tenim una flota que la fa. I hi ha una sèrie de normes i de mesos a l'any que pots pescar, i bueno, en principi això ajuda una mica a reduir l'impacte, però bueno, encara fem bastant d'impacte. Heu de pensar, per el que deia el company, aquest tipus de pesca que vas arrossegant la xarxa pel terra, el que fa és agafar tot el que trobi pel terra. I els peixos que tinguin la seva casa allà al terra preparada i tal, pues, ho desmunta tot, és bastant destructiu. Vale? Sí, vale? Les xarxes tenen unes mides per agafar un tipus de peix o altre, però bueno, és difícil afinar tant, però bueno, s'està millorant, això és veritat, s'està fent molt d'esforç i bueno, tant de bo puguem revertir la situació. Vale? Mercants, pesca, ara tenim una altra. Què és aquesta embarcació taronja? Vale. Ara jo he agafat aquesta foto perquè si podem conscienciar una mica, que ja veig que hi ha molta consciència aquí, però això és salvament, vale? Però amb aquest exemple jo vull posar o resumir diferents embarcacions o feines que tracten de o vigilar, perquè aquesta embarcació podria ser verda i ser de la policia, o cuidar, com aquesta taronja, podria ser un buc hospital, que existeixen, vaixells que són tan grans que són hospitals i estan tot, sempre navegant persones on hi ha molts vaixells, sobretot al voltant de zones on hi ha flotes pesqueres. Vale? Per què? Perquè passen molts mesos allà i si tenen un accident no arribarien a temps a terra. Llavors, amb això vull dir que hi ha un altre tipus de feina que és de vigilància i cura, no?, de la gent, que estaria englobada o resumida en aquesta embarcació. Si esteu a la mar i teniu un problema,
el color que voleu trobar és el taronja. És salvament marítim. Vale? Si vosaltres teniu algun dia un problema i truqueu perquè us vinguin a salvar, l'embarcació que segurament vindrà és de color taronja. I llavors us podeu relaxar ja una miqueta, eh? Perquè l'ajuda està en camí. En aquest cas, sí, efectivament, com algun de vosaltres ha dit, aquest està fent una tasca de suport a una embarcació que està a la deriva. Està a la deriva vol dir sense govern, no té cap mitjà de propulsió i sembla ser que són persones immigrants que estan intentant creuar d'un país a l'altre. Vale? I aquesta gent pues, ara els recull, perquè clar, en una embarcació així, tanta gent sense un medi de propulsió, si el mar està tranquil està molt bé, però com vingui una mica de mal temps ho passarem malament. Digue'm. No poden. Per això és un problema. A veure, tu pots intentar donar-li una orientació, però des del moment que no tens alguna cosa que et doni força per moure't, és com un cotxe parat. Tu pots girar al volant, però el cotxe no es mou. Per això està a la deriva, si estàs a la costa de Mallorca prenent el sol de vacances està molt bé, però generalment si et quedes a la deriva és per un accident, o per no és un fet voluntari. Sí? I aquest vaixell? Bueno, sembla, però he agafat aquest, sí, podríem haver posat també el transatlàntic, però bueno, està en la següent categoria d'embarcacions lúdiques. Aquí poso una paraula en anglès que és science, ciència. Vale? Hi ha un altre tipus de vaixells que ni transporten, ni pesquen, ni atenen a la gent, investiguen. Sí, bueno, van a investigar el mar o se'n van a l'Antàrtida a investigar el gel o investigar el que creguin convenient, però és un altre tipus de feina que podem trobar. Hi ha gent, abans hi havia els exploradors, ara ja no, bueno, sempre hi ha alguna cosa per explorar, però diguéssim que tenim bastant ben agafat el món ja i ara el que fan és, bueno, dintre del món que coneixem, anem a investigar els tipus d'animals que hi ha, bueno, tot el que us pugueu imaginar, com està la qualitat de l'aire, de l'aigua, el gel, si hi ha molts plàstics, menys plàstics. Sí? I després, què és això? I què fan amb el telèfon allà i a la xarxa? Vale, ja s'ho estan passant bé, oi? Turístics, s'ho estan passant bé. Vale? I aquest trosset de vaixell que veieu, que ara el veurem amb més deteniment, això és el catamarà Orson. És la meva oficina. I jo el que faig és portar gent com la que veieu a la foto, i pues, veiem la ciutat des del mar i un dels viatges més populars o que agrada més és el viatge que fem a la posta de sol. I llavors quan el sol s'amaga, ara mateix està navegant. Ara ja suposo si sí, ja estan tornant. Vale? I veuen el sol i els clients que fan? Treuen el mòbil i es fan les fotos que després penjaran i diuen, mira, he vist la posta de sol a Barcelona. Hi ha gent de fora de Catalunya i gent de Catalunya també. Vale? I dintre d'aquesta categoria dels vaixells que fan activitats lúdiques podrien posar els creuers, els catamarans com el no és meu, jo treballo en ell. Les llanxes que fan el parasailing, les motos d'aigua, qualsevol cosa que us imagineu que serveix per divertir-se. Sí? Molt bé. Al costat de les golondrines, però són més guapos que les golondrines.
No, però són molt bons amics. Al final de tot de les Rambles, vale, al costat del, a prop del Mare Magnum i tot això, davant de l'estàtua de Colón, i allà hi ha un lloc on hi ha tres negocis d'excursions. El més típic, històric i que porta més de 100 anys són les golondrines. Nosaltres portem només 20, però són més guais, és més divertit. Es diu Orsom, com veieu escrit allà, és un nom una mica estrany, perquè el fundador va ser un anglès que tenia bastant sentit de l'humor, i en anglès hi ha una paraula que es pronuncia awesome, que diu espectacular, vol dir espectacular. I tenia una mica de... anava a dir dislèxia i no és dislèxia, tenia una mica de problemes per pronunciar, i ell deia una cosa més aviat com awesome, en lloc de awesome. I va dir, pues jo li poso, perquè no tinc complexes, li posaré aquest nom al catamarà. I bueno, encara el tenim. El voleu veure o no? Sí. Aquesta és una panoràmica lateral, bueno, no, és una visió lateral. Veieu, té dues veles, té motors i té veles. Vale? A mi com m'agrada tant la vela, i de moment sóc el director, el que més o menys coordina tot, pues els patrons navegants dic, hem de navegar a vela, hem de navegar a vela. Llavors engeguem els motors per sortir de la Marre, que és el pàrquing, per entendre'ns, sortim del port de Barcelona i quan estem ja fora pugem les veles i apaguem els motors. Perquè els que vinguin es quedin així i diuen, no s'escolta res, quina suavitat. I encara que no tinguem motors, ens movem i naveguem. Sí, a Barcelona generalment sempre tenim una mica de vent, pot ser que no trobem, i si no hi ha vent, doncs aquest dia sí, engeguem els motors, vale? Però com fem altres coses al vaixell, no només és això, la gent es distreu. Depenent de la força del vent, però el que segur fem, anem a la zona de Barceloneta, Port Olímpic, i llavors tornem. Si el vent és molt, és bo, és fresc i podem navegar bé, potser arribem una mica cap al fòrum. Vale? Però això sempre diem, bueno, si podem. El que segur farem serà Barceloneta, Port Olímpic i tornem. Fem voltes de una hora i mitja perquè la gent tampoc s'avorreixi. I després també, si algú vol, pot jugar al catamarà per la seva activitat privada. L'altra banda sí, però per al turista no hi ha res, perquè és tot el port de Barcelona i llavors el que et trobes són vaixells mercants fondejats, és a dir, amb l'ancla ja posada, esperant per entrar, i diguéssim que la ciutat no es pot veure perquè ho tapa Montjuïc, no sé si esteu familiaritzats amb la visió, i preferim anar cap a l'altre costat. La posta de sol, es veuen la Sagrada Família, les Torres Mafre, tot això. Quant val? Ah, per venir o quant val el catamarà? Per pujar. Vale, per pujar hi ha diferents preus, però estem al voltant dels 17-18 euros. El catamarà? Sí, si tens prou calets pots comprar el catamarà, però... Digue'm. Un moment, si us plau, un moment. Digue'm. Corre, sí. A veure. Puntualitzem això. El catamarà corre? Sí. Però no tens la sensació, no corre com un cotxe. El mar tot és molt més lent. Vale? I per nosaltres dir corre, mira, avui estem fent una bona velocitat, diguéssim, serien uns 6 nusos, que això vol dir que estem fent al voltant de... Estem
fent al voltant de 10-11 km hora. I això a terra és poquíssim. Per un cotxe, res. Però per un vaixell està molt bé. Vale? Sí. Oh, esta pregunta es, esta pregunta es de nota, ¿eh? Bueno, intentaré explicar-ho, ¿vale? Mireu, els cotxes, diguéssim, o nosaltres estem habituats a mesurar en quilòmetres i llavors diem la velocitat del cotxe són tants quilòmetres cada hora, quilòmetres hora. Bueno, hi ha alguns països que fan servir milles, ¿vale? Però no entrarem a això. El que fem servir a la nàutica és la milla nàutica, ¿vale? Que són 1.854 metres, ¿vale? Això és una milla nàutica. I una milla nàutica per hora li diem un nus. ¿Vale? Si jo faig dos nusos, estic fent 3.700 metres més o menys. Si ho faig cada hora, bueno, si és un ús és cada hora. ¿Vale? És només una manera d'anomenar a la velocitat. D'on ve la milla nàutica? Bueno, la milla nàutica, si això és una mica més complicat, però ho deixo pel que li interessi. Si tu agafes l'equador de la Terra i ho divideixes en graus i minuts, ¿vale? Perquè és una rodona, et dona que cada minut es mesura i són 1.854 metres i d'aquí surt històricament el termenus. Vale? Oi, amb aquesta foto us volia ensenyar una cosa, la particularitat principal del catamarà. No? Sí, aquesta llum és bastant fosca. Aquesta foto és bastant fosca, perdoneu. Vale, ràpidament només veieu un i dos. Vale? Això té dos, normalment un vaixell té, diguéssim, un casc. Vale? Pots encendre ja si vols, eh? Aquí té dos, el catamarà són dos. Exacte, aquesta és la particularitat del catamarà. La seva definició, un catamarà és que té dos cascs i una coberta central. Vale? No, però no sóc tan lleig, dona, que estàs així tapant mà. Vale? I en comparació, el catamarà amb dos cascs és més ràpid que un vaixell amb un sol casc. Vale? Però bueno, no entrarem en això. Però el més important que tenim al catamarà Norsom és això. Tenim música en viu. Exacte, exacte, això és el que vull escoltar. Què fem? Pues fem un passeig. Sí, estic fent bona promoció o no? Vale. Llavors, què fem? Naveguem, intentem navegar a vela, mentre aquests són els músics titulars. Són companys meus, es diu Lucas i Luciano, guitarra i saxofon i toquen. Ho farem d'una altra manera, després t'ho dic. Vale? Però bueno, el que fan és tocar, estan enmig del catamarà, van passejant per allà, al costat dels clients, i llavors tu estàs allà gaudint del passeig, a la vela i la música, i, que magnífic, no? Principalment toquem jazz, bueno, toquen jazz, i els caps de setmana tenim diferent música perquè venen altres músics, ¿vale? Perquè arrel de la pandèmia, us en recordeu que no podíem fer res? Sí, us en recordeu que les discoteques, els clubs no podien tenir concerts?
Nosaltres sí, perquè és tot descobert. Llavors, amb la mascareta, precaucions i tot. I llavors li vam donar un gir al catamarà i ho vam fer una mica més sala de concerts els caps de setmana, perquè els músics necessitaven tocar en algun lloc i nosaltres volíem que la gent volíem continuar amb el nostre negoci perquè la gent mantingués la feina i havia la gent ens estàvem tornant bojos perquè volíem fer coses. Pues aquesta va ser la solució. Vale? Així que imagineu-vos, estem navegant a vela, estan tocant bona música, estem veient la posta de sol, ens falta una cosa, no? Ah, exacte, aquí teniu els companys. Vale? També tenim un bar. A veure, això és molt important que ho tinguem clar. Hi ha uns vaixells en aquest món que fan festes boges. No, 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 no. No, perquè una festa boja està molt bé, però emborratxar-se així una mica bèstia en ningun lloc és bo del tot, al mar encara menys. Així que nosaltres tenim un bar on pots prendre des d'una aigua fins a una copa de cava o un còctel, tenim una mica de menjar, però sempre amb moderació. Res d'emborratxar-se i tal. Si emborratxar, tornem, truquem els verds o els taronges o qualsevol d'aquests i tu, emporta't aquest. Vale? No ha passat, no ha passat encara. Però algun cop sí que ha vingut algú que estava ja begudet i li has de dir, mira, no podràs pujar. Jo et torno als calés, però no et deixo pujar perquè ets un perill. Pot ser un perill. Vale? Si a terra ja és difícil controlar, imagineu el mar. Imagineu que un agafa i per fer la gràcia es tira al mar. Clar, eh? Vale? A veure, jo crec que tinc... Sí, crec que sí, a veure... Aquí. Ara, sí, podem... No s'escolta, però no és important, eh? Es veu, eh? Sí. Aquest és el catamarà. És un vídeo que fem, aquest és el meu company William. Ara ja no portem camisetes taronges, eh? Feia mal a la vista. Veieu? Hotel Vela, Orson. Ara estem sortint, aquí estan sortint. Mira, mira, aquí ja estem navegant, la gent a les xarxes. Sí, us agrada? Sí. Tothom vol anar-hi? Sí. Bueno, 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 bueno. Em faràs posar vermell, eh? Vale? Bueno, aquesta és la meva feina. Però m'agradaria també fer-vos una petita introducció del que necessitem per treballar a la mar. Perquè no és això que arribes i quiero ser pirata, quiero ser marinero. No, no. A veure, quines coses o quines qualitats... Exacte. Quines coses o qualitats creieu que hem de tenir per navegar, per treballar en la mar? No, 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 no. Vigila, eh? Hi ha més gent de la que creieu que no sap nedar. El que passa que hem de tenir una armilla. Vale. Bueno, anem a veure. Fem una petita introducció. El primer és saber mantenir el rumb. I amb això és una petita frase que he posat. No és que tothom porti el timó. És una petita frase que faig en broma quan contracto algú, quan agafo... Jo he fet molt de professor per fer un alumne i sempre dic el primer de tot és mantenir el rumb. I té poc a veure amb mantenir el rumb del vaixell. Té més a veure amb això. Si tu vols treballar al mar,
i a qualsevol lloc, però al mar especialment, has de tenir les coses clares i ser madur i ser responsable, és a dir, mantenir el rumb. Vale? Sí que és veritat que he posat una brújula, que és els vaixells, històricament el que ens deia quina direcció rumb portàvem. Sí? S'ha d'aprendre a fer maniobres, tasques, tot el que us pugueu imaginar. S'ha de fer moltes coses, vale? Perquè tot el mar és una mica més complicat que a terra. Per el que es deia abans, no? L'entorn en el que estem és molt més inestable, humit, difícil que a terra. Bueno, hi ha llocs a terra que és molt complicat també, eh? Si treballes a una mina o a alta muntanya, sí? I us he posat, sabeu què és això o no? Vale, és una il·lustració de nusos mariners, que és un dels millors passatemps que podeu trobar al món. Eh? Per què? Perquè mai s'acaben. Hi ha milers i milers de tipus de nusos diferents i per diferents utilitats. Vale? És molt entretingut. Digue'm. Toma ja. Molt bé. En català no sé com es diu, el nudo de boza serveix quan tenim un cap que està amb molta tensió i hem de deslligar-lo per entendre'ns, però si ho faig, això petarà de la tensió que té, i faig un nus de bossa que el que serveix és per retenir la tensió i poder alliberar l'altre nus. Està molt bé, i no tots els mariners ho saben, eh? Aquest nus. Hem de fer servir les cartes nàutiques. Són mapes, al mar li diem cartes nàutiques, i hem de fer-les servir, saber fer-les servir, per, clar, jo porto una direcció amb la brújula, però després ho he de posar a algun lloc, al paper. Vale? I això són molts anys d'aprendre i de... Vale? Calcular les marees i els corrents. Atenció, la principal diferència que tenim entre conduir un cotxe o governar una embarcació és que el terra, el mar, el terra a diferència del mar, no es mou. Si jo vull anar recte, només he d'apuntar el cotxe recte o la bicicleta recta. Al mar això no passa. Jo puc apuntar cap a la porta i acabar allà. Per què? Perquè l'aigua s'està movent en aquest sentit. I llavors tu has d'aprendre a calcular i dir, vale, pues si vull anar a la porta, apuntaré allà i acabaré a la porta. Vale? No pots ser tan llesta tu, eh? M'estàs xafant tot el PowerPoint. Perquè ara deia, però tot això avui en dia ja no és tan important. Per què? Perquè avui ja ens maneguem. Un aplaudiment per la Maria, si us plau. Avui en dia és tot més fàcil. Podríem fer una altra xerrada un altre dia, si és més fàcil o no. Però sí, és més còmode, més pràctic, més directe amb el GPS. Tothom tenim un GPS més o menys, o diversos. Aquí mateix al mòbil tenim un. I tot lo de més s'està quedant fora. De la mateixa manera que es va quedar un dels arts més bonics que poden haver-hi, que és, no sé si es veu molt bé perquè el dibuix està, però bueno, dona igual, és navegar amb les estrelles. Eh? Vale. Mireu com ha canviat les coses. Abans la gent o els navegants feien servir les estrelles per orientar-se i saber arribar amb un, sí, un sextant, o hi ha diferents... Bueno, històricament, abans del sextant hi havia altres coses. Bueno, eren les úniques referències que tenien i avui en dia
pues, ho fem per plaer, però no perquè ho necessitem. Avui tirem de GPS i s'ha acabat. Vale? I per anar acabant ja, també hem d'aprendre molt del material de seguretat que fem servir, des de les armilles, les bengales, ràdios, extintors, perquè al mar, malauradament, podem tenir podem tenir accidents greus, des de que acabar sobre terra o que l'embarcació es tombi, foc, però bueno, d'això passarem una mica així per sobre perquè no volem posar-nos tristos. Hem de saber molt de meteorologia, una cosa que és molt bonica i molt divertida. Per què? Perquè hem de saber interpretar els mapes, saber quin temps farà. Exacte. Saber si veiem aquests núvols, si ve una tempesta o no, o com molt bé deies, l'onatge dels temporals. Vale? En els temporals ja, imagineu, si no estem acostumats que el terra es mogui, imagineu si tenim aquestes onades. Aquest vaixell que surt a la imatge és molt, molt gran i sembla molt petitó al costat de les onades. Digue'm. Exacte, el radar, i és una de les altres coses que hem de conèixer. Hem de conèixer les senyals i les normes de navegació, com aquí quan conduïm un cotxe hem de saber les normes de circulació per no tenir accidents. I si fem tot això, i sabem una mica d'això, doncs el mar es converteix en el lloc més bonic del planeta, però hem de tenir molt respecte i prudència per poder gaudir-ho. Sabeu qui és el de la foto? Gaudint de la meva feina. I aquí us poso, per tancar, us poso un petit vídeo dels nostres clients de l'Orsom, que no sé, em direu vosaltres si s'ho passen bé o no. A veure. Bueno, aquí. Després us explico per què va tan ràpid. Va ràpid perquè no podem treure les imatges de la gent que es reconeguin. Encara que tenim el seu permís, perquè li van demanar per fer aquest vídeo, hem de tenir molta cura de que es reconeguin les cares de la gent, perquè potser... Vale? Fins aquí. Gràcies. Bueno, m'he enrotllat una mica, però no sé si tenim temps o voleu fer alguna pregunta. A Rússia? Correcte. Aquí no. Al sud d'Anglaterra sí que és veritat que tenim hi ha aquests vaixells. Es diuen vaixells sense desplaçament. Estan dintre de les embarcacions de motor. Exacte. El que fan és un joc de pressions i de fricció amb la mar i llavors en realitat són, podríem dir, gairebé avions. Perquè són embarcacions, estan sobre l'aigua, estan surant, però quan engeguen i agafen certa velocitat, uum, volen a uns centímetres de la superfície i al no tocar el mar poden ser molt més ràpids. Això, si us apropeu a la platja de Barcelona mateix, començareu a veure gent que fa surf i està volant. O windsurf i no està tocant l'aigua. Vale? És perquè hi ha tenen uns apèndixs que es diuen foils, que fan un efecte físic que no entrarem perquè jo tampoc sé explicar-ho molt bé, però el que fan és que es pugi i sembla que volin. Hi ha una molt petita part que toca l'aigua i és això, sí, existeixen. Sí. A veure, Fernando.
antigament i encara hi són. Sí, perquè si no tenim els faros, vale, per molt el GPS, heu de tenir en compte una cosa. Naveguem amb GPS, vale? I això serà així i només farà que creixi i creixi i creixi. Però hem de saber fer servir o identificar les arts antigues. Per si un dia el GPS no funciona, és difícil perquè portem 5 o 6 a sobre, però pot passar. I el que no podem quedar-nos és, i ara què? És com canviar la roda d'un cotxe. No? Tots hem de saber, bueno, tot el que condueixi ha de saber canviar la roda d'un cotxe. Pues això és, vindria a ser una mica així. Els faros existeixen encara. Ah, molt bé. I han de molt bonics. A veure, Maria, però cuidao, no me hagas preguntes difícils, eh? Sí, llevamos comida, no comida, no hacemos paellas ni nada, pero llevamos patatas de bolsa, olivas. Nos gusta hacer mucho el vermut. Nos gusta. No, nosotros no. Nosotros estamos aquí por Barcelona, os damos una, os sacamos y os devolvemos al mismo sitio. Es importante eso, ¿eh? Dime, Ramón. Ah, molt bé. Mireu, aquí, tot el que veieu surant a l'aigua, que és una senyal, que és com una senyal de tràfic, vale? El que té, la senyal surt en si mateixa, però després té una cadena, molta cadena que arriba fins al fons, i al fons està lligada o anclada a una pedra molt gran, a un dau de formigó, perdona, que fa que no es mogui. I només es mouen o es trenquen aquestes cadenes quan ve un temporal molt fort, que de vegades es trenquen, però és el que fan. I si veieu a les platges de la nostra costa, a l'estiu tenim boies grogues i a l'hivern no hi són. Bueno, si aneu entre setmana, abans que comenci l'estiu, veureu una embarcació que va posant les boies i després de l'estiu, a la tardor, una embarcació que va traient les boies. És un altre tipus de feina. Sílvia. Què barcos hi ha? De què tipus? Bueno, bàsicament jo que m'agradaria que quedis amb la divisió d'embarcacions de motor, de vela i de rems. I després tens moltíssims tipus diferents d'embarcacions, però jo crec, potser m'equivoco, però crec que no, que totes les embarcacions hi caben dintre d'aquesta divisió. Sí? Gràcies per la teva pregunta. A veure, un moment, si us plau. Totalment, tens tota la raó. El que nosaltres hem de tenir és una idea aproximada del que passarà i després tenir la capacitat de veure les senyals que ens doni el cel i el mar i poder-les interpretar una mica per dir, bueno, el que deia el parte meteorològic, pues, sí, és correcte o no del tot, o el temps està canviant. Abans, que no teníem el TV3 donant-nos el parte i els telèfons i tal, era tot de colors del cel, els núvols, hi ha moltes expressions populars que ens donen una idea d'això. No? Jo sóc dolentíssim i no me'n recordo, no? Però segur que heu escoltat de sol ruixent, pluja o vent i aquest tipus de coses. Sí? Pues, és això, és tenir la informació, no sortir de casa sense la informació i poder interpretar o identificar les senyals que ens trobem. Sí.
Sí. A motor. A motor. Aquests, heu de pensar que totes les embarcacions que hagin de ser ràpides, fiables, un Creu Roja, un salvament, no pot esperar que... a veure si tenim vent o no. No, no, no. No, no, no. És com si els bombers vinguéssim amb bicicleta. No? No, no, seria, no seria una bona idea, no? Sí. El principi que hem de respectar és que si sabem que hi ha una tempesta, no hem de sortir. Una altra cosa és que t'enxampi una tempesta, llavors has de tenir les habilitats suficients per poder tornar. Però sí, sí, tempesta, cap a casa. I no, no som herois. Digue'm. Sí, he perdut moltíssimes. hay censura, en este Ateneu. Sisplau. Sí. A veure, sempre. No, no, està molt ben feta la pregunta. Sempre, la prevenció. El que nosaltres hem de fer sempre és no ficar-nos en el perill. El que hem de tenir també és el suficient coneixement i habilitats per sortir-nos del perill, si ens passa, saps? Però mai, si tu saps que hi haurà una tempesta, tu no has de navegar. Jo que feia cursos abans, o fem sortides ara amb l'Orsom, si ve una tempesta i està clar que tindrem una tempesta, escolta, tornem els calés a tothom i no sortirem. Vale. Gerard, digue'm. Sí, unes quantes. I jo no sé la resta, però jo no negaré que vaig passar por. Jo he passat molta por perquè quan el mar es posa autèntic, no fa broma. I llavors el que no vols és caure, no vols que ningú es faci mal i llavors has de tornar cap a casa el més ràpid possible. Sí, sí, sense cap problema. Però m'ha passat. Uau! Quin viatge més bonic, no? Fa por. Quan es gira tot i es mou i hi ha onades... Sí. Ara, també us diré un secret. Un cop has arribat a casa, t'has donat una dutxa i et prens un cafè, que bonic que era.
No, perquè és molt impressionant estar en un espectacle de la natura tan gran. Quan estàs enmig, pues fa por, però quan ja estàs a casa i estàs tranquil, és molt bonic el que es veu. Així que suposo que és com estar enmig de la selva amb els animals, en aquell moment tens molta por, per si el lleó canvia una mica de parer. Però quan tornes a casa ja la cosa està... et queda el record i és molt més bonic. Molt bé. No. Bueno, a veure, el tipus de marea alta o baixa, en principi, si hem de buscar una pega, sempre serà pitjor la baixa perquè tens més probabilitats de tocar terra, perquè hi ha menys fondo, és una piscina menys plena. ¿Vale? Però en principi no hi ha una pitjor que l'altra, és simplement has de ser conscient del que està passant a l'aigua i fer... compensar de la manera que toqui per poder navegar. Sí? Sí, costa, però sabeu una cosa, sabeu lo bo d'això? Costa molt, pujar les veles. No crec, però bueno, en definitiva són iguals i pujar les veles costa, però el bo que té és que t'estalvies el gimnàs. Et pots esborrar del gimnàs i anar a navegar i faràs exercici. Vale? Escolteu, tanquem, però us volia donar les gràcies per deixar-me venir. M'ho he passat molt, molt bé. I no sé, depenent de l'aplaudiment, si ho feu, us volia convidar a tots i a totes, mitjançant el Rubén i companyia, que vingueu al catamarà. Jo us convido a que vingueu. Vindreu llavors? Molt bé, gràcies. Moltes gràcies, Daniel, ha estat un plaer. Hem après moltes coses de la navegació. Hi ha un segon aplaudiment, això, poques vegades, eh? Molt bé. I ens acomiadem de la gent que està a casa també. Moltes gràcies per veure la xerrada d'avui, del dissabte temàtic. I ens veiem el mes que ve, al març, amb una presentació del Jordi Borràs, que és un fotoperiodista que presentarà un llibre. Gràcies.